família, diferència i tendresa són les tres paraules que millor defineixen Cal Tuset, una empresa familiar de Flaquers que va passar de la ciutat al poble, des de Badalona fins a Castellfollit de la Roca. El seu producte estrella són les magdalenes, conegudes també com les magdalenes del bebè. El nadó va ser just quan va néixer la Gemma Tuset, era quan vam tenir que realment els venien més magdalenes, o sigui, va tenir el boom de les vendes de magdalenes. Un moment que la família Tuset va aprofitar per transmetre els valors del producte que ofereixen, tendresa, suavitat i familiaritat. En un inici van començar fent les magdalenes rodones tradicionals, però volien innovar. I així ho han fet. Han creat unes magdalenes amb un encant especial, ben grosses i amb quatre puntes. Compten amb més de 24 varietats diferents, des de xocolata amb taronja, nabius o la novetat de la magdalena de festuc. És curiós, segons també la nacionalitat. Sí que hem de dir que l'estrella és la xocolata blanca amb crema de xocolata blanca. És una que surt una barbaritat. I no només s'hi troben magdalenes, també disposen d'una àmplia varietat de productes locals com melmelades, vins naturals o les mels de Casavells. Només tenen un únic obrador a Castellfollit de la Roca i botigues físiques a Peratallada i Besalú. Cal Tuset destaca d'altres establiments similars pel seu producte local i també per l'esforç de parlar diferents idiomes de les seves treballadores. Hi ha molt de turista, aleshores la sort que tenim és que ens agraden molt els idiomes i intentem parlar molts idiomes. Parlem l'anglès, el francès, català i castellà, evidentment, i ara ens introduïm perquè hi ha molta gent del País Basc. Aleshores intentem dir-los les magdalenes en euskera, també, si podem. I fa il·lusió quan la gent sent els gustos de les magdalenes en el seu idioma. Des de l'any 1995 i fins avui dia, Cal Tuset s'ha convertit en un referent d'essència empordanesa.